Estem en un lloc, en una hectàrea, on s'hi juten fins a 21 oliveres mil·lenàries, com aquesta que veuen aquí, que és l'olivera anomenada de les parelles. Jutgeu vosaltres mateixos. 1.000 anys junts, i com s'estan mirant les oliveres? Estan juntes o cada una va pel seu cantó? Aquesta és la de les parelles. Que cadascú extregui les seves conseqüències. Aquesta olivera data de l'any 833 després de Crist. Encara no s'havia acabat la mesquita de Còrdoba i es va plantar en temps d'Abderramán II. El que no està clar és que fos Abderramán II qui la plantés. Aquest hauria de ser un passeig imprescindible per tots els que van carregats de supèrbia, d'ego i que es creuen molt importants. Perquè què és el temps d'una vida humana al costat d'un arbre d'aquests que té més de 1.000 anys? Penseu-hi.